aquí a Magarit i no a Ryan Coulson. Ryan Coulson llançarà de 3. Amb aquest triple espectacular de Ryan Coulson narrat a Ràdio Manresa per Carles Jodar, el Baxi Manresa va sumar una victòria importantíssima davant tot una Eurolliga com és el València Bàsquet de Jaume Ponsarnau, confirmant el gran estat de forma de l'equip manresà. Els de Pedro Martínez van fer un autèntic partidàs, decidit a cara o creu als instants finals en un escenari de luxe, on el nou Congost va tornar a ser un cop més brillant. És que clar, tot el que digui serà poc. És evident, no? És evident que l'ambient que es crea i és així, diguem, no? És un dels motius pel que vaig vindre, no? Perquè sabia que no estaríem mai sols, no? Ni en els pitjors moments, no? I avui, pues, un fantàstic, no? Fantàstic ambient, gent superpositiva, una afició entesa i, bueno, pues, genial. Estem molt a gust i molt contents de poder, pues, tindre aquests moments que són, pues, d'esclat d'alegria amb ells, no? Perquè també, pues, ells són una part molt important que aconseguim aquests partits, no? Evidentment. 5 victòries a la butxaca, la Lliga ACB no s'atura i el Manresa jugarà diumenge a 2:15 a Sevilla davant el Betis, un rival directe per la permanència.